Hola youtubentes, ¿qué tal? ¿Cómo estáis? Hoy estamos en un sitio un poco especial. Estamos en el Montsià, justo debajo del delta del Ebro, y a mis espaldas está la Serralada del Montsià. Esta zona para mí es ideal para grabar porque para hacer exteriores es fantástica. Me encuentro en lo que en su día era un yacimiento arqueológico que hoy es un poblado íbero. Estamos en la Moleta del Remei, en Alcanar, en la comarca del Montsià, en Cataluña. Lo que veis detrás mío es la Serralada del Montsià. El Montsià divide geográficamente a dos pueblos. Detrás mío está el término municipal de Ulldecona, donde ya he grabado otros vídeos anteriormente, como los de el curso de estadística o la calle de mi abuelo, y delante mío está el pueblo de Alcanar. Sin embargo, hoy estamos aquí por otro motivo. Justo en esta zona, en la Serralada del Montsià, hay un grupo de arqueólogos que trabajan tanto en Ulldecona como en Alcanar, como justo en esta zona de en medio. Hace años que excavan en yacimientos arqueológicos. Este grupo de investigadores en arqueología es el GRAP, el Grupo de Recerca en Arqueología Protohistórica de la Universidad de Barcelona. Hoy vamos a hablar con un miembro del GRAP, vamos a hablar con el coordinador del grupo, con David García. Si vais a un museo o a un yacimiento arqueológico que se pueda visitar, muchas veces os podéis encontrar guías como este. Este tipo de guías las redactan personas especializadas en algún área de conocimiento, en este caso de arqueología. Esta es la guía de Alcanar, de la Moleta del Remei, que es donde yo me encuentro ahora, que os recomiendo que visitéis, aunque solo sea por ver las vistas del delta del Ebro. En esta guía, por ejemplo, ha participado David García en la redacción de los textos. Así que nos vamos al laboratorio de arqueología de la Universidad de Barcelona a que David nos explique qué es lo que hacen. Nos vemos en el laboratorio. Bueno, ya estamos en el laboratorio de arqueología de la Universidad de Barcelona. Si os habéis fijado en la entrada del vídeo, estábamos en el poblado íbero de la Moleta del Remei. Nos hemos trasladado 200 kilómetros hacia arriba, hacia Barcelona, para hablar con David García, que ahora os presentaré. Y vamos a hablar cómo se hace un proyecto de investigación en arqueología, entre otras muchas cosas. La entrevista la vamos a hacer en catalán, porque es el idioma oficial de la Universidad de Barcelona, y él, como ahora representa a la universidad, pues la vamos a hacer en catalán. Entonces, activad los subtítulos, porque como todos los vídeos que tengo de trabajo de investigación, todos están subtitulados en 5 idiomas. Así que vamos a empezar, vamos a hablar con David, os lo voy a presentar, y vamos por la entrevista. Bueno, David, bona tarda, com estem? Bona tarda, Juanjo, què tal? Aquest matí he estat a la Moleta del Remei, he estat fent l'entrada del vídeo, ara estem aquí, 200 quilòmetres, i primer m'agradaria presentar-te. Molt bé. Si no m'equivoco, bueno, si no m'equivoco no, segur. David García Robert, ets doctor en Arqueologia per la Universitat de Barcelona. Correcte. Ets professor a la Facultat de Geografia i Història. Sí. I dirigeixes el grup del GRAP, el grup de recerca. Dirigeixes, coordines? Soc el coordinador de la part d'arqueologia del nostre grup de recerca del GRAP, que és el grup de recerca en arqueologia protohistòrica. Protohistòrica, això és una de les vegades que comença l'entrada. Protohistòria, protohistòrica. Molt bé. Vosaltres sou un grup, pel que vaig parlar amb el vostre community manager quan vaig estar parlant, que sou de diferents entitats. Quanta gent forma el vostre grup de recerca i de quines unitats sou o de quines institucions sou? Molt bé. Mira, nosaltres, com qualsevol grup de recerca actual en l'àmbit de l'arqueologia, doncs som un equip pluridisciplinari. Això vol dir que hi hauria una part del grup que seria la part nuclear, i això aquí podríem comptar en total 8 persones. Després hi ha tota una altra segona i una tercera corona d'investigadors que no formen part estrictament del grup, però que són imprescindibles i per tant d'alguna manera també sempre hi comptem. En tot cas, com dic, som 8 persones i la majoria pertanyem a la Universitat de Barcelona i també tenim investigadors que són de la Universitat Oberta de Catalunya, de la UOC i del Museu d'Arqueologia de Catalunya. Del MAC? Del MAC. Perfecte. Quins perfils teniu dintre del grup? És a dir, tots sou arqueòlegs o hi ha diferents tipus d'arqueòlegs? Està molt bé que ho treguis perquè avui dia la figura de l'arqueòleg generalista
doncs està una miqueta, no és que estigui en decadència, però segurament ja no és la figura dominant. En el nostre grup doncs, en tenim algun d'arqueòleg generalista, de fet jo soc un arqueòleg generalista, especialitzat, això sí, en un període històric en concret, però no pas en una tècnica analítica. D'aquests en som, de fet, arqueòlegs així ho som tots dintre del grup, però a part tenim altres investigadors i investigadores que són especialistes d'alguna manera en alguna disciplina científica. Per exemple, tenim especialistes en l'estudi de la fauna antiga, tenim especialistes en l'estudi del material constructiu elaborat amb terra, fixa't si pot arribar a ser especialitzat. S'estén molt l'àmbit de recerca. Sí, exacte, molt definit, molt especialitzat. O tenim una altra investigadora que està especialitzada en les estructures de combustió, llars de foc, forns, etc. Tenim un altre, en aquest cas el que és en realitat l'investigador principal del grup, que està especialitzat en historiografia. I això és... Es dedica a l'estudi de com s'ha estudiat i s'ha desenvolupat l'arqueologia, la història de l'arqueologia, per dir-ho d'alguna manera. I, per tant, tots, sent com són tots arqueòlegs, molts de nosaltres estem especialitzats en alguna cosa. Molt bé. En un vídeo anterior jo explicava com podies veure una tesi per treure informació per a un treball de recerca. Jo he estat consultant la teva tesi i he vist que part d'aquesta tesi vas fer un estudi del cas molt concret per una banda a Ulldecona, a la Ferradura i a Còbula, i per altra banda has fet un altre estudi també dintre la mateixa tesi doctoral al poblat Iber de la Moleta del Remei i a Sant Jaume. La pregunta que jo em feia quan llegia això és per què vas escollir el Montsià, o per què aquesta insistència en excavar allà? Bé, d'alguna manera hi ha diverses raons. Una és gairebé de tradició del propi grup d'investigació, és a dir, el GRAP en realitat neix als anys 80, principis dels 80. És ja força adult. Clar, hi ha un recorregut històric llarg i fins i tot hem de dir que alguns membres del grup, jo mateix, en aquella època no hi érem. Érem estudiants, en el millor dels casos. Per tant, el grup ja porta un recorregut històric en el qual, per una sèrie de causes, s'ha interessat pel poblament protohistòric d'aquesta zona del curs baix del riu Sénia, el Canau i Decona, aquesta àrea. Després, els que ens hem incorporat posteriorment, doncs ens han interessat una sèrie de qüestions que hem pensat que en aquesta mateixa zona podíem desenvolupar més. Jo, per exemple, personalment m'interessen les formes com les societats humanes s'organitzen, quines formes d'organització tenien. I aquí hi havia un cas d'estudi molt bonic, que és el que tu dius, que és aquest que ajunta tots aquests assentaments entre ells durant aquest moment del segle VII abans de Crist. I per això, diguéssim, les raons són diverses. Per una banda, la tradició del propi grup, per altra, les hipòtesis de treball que tu et planteges. Per això em ve una altra pregunta, que és hipòtesis de treball, vol dir que en algun moment la qüestió és si volem començar a fer un treball de recerca en arqueologia, per on hauríem de començar? És a dir, com hauríem de plantejar o com es planteja un treball de recerca en arqueologia? El primer que t'has de plantejar és, si ho simplifico a l'extrem... Sí, perquè si no, em sembla que durant una gran entrevista. Clar, no? Si ho simplifico a l'extrem és fer-se una pregunta. És a dir, la hipòtesi. Plantejar-se una hipòtesi, com a mínim una o diverses hipòtesis. Alguna cosa que a tu t'interessi, per la raó que sigui, una qüestió dintre l'àmbit de la recerca, una hipòtesi de treball, i en funció d'aquesta hipòtesi de treball, a continuació tu has de dissenyar una estratègia d'estudi que et permeti arribar, dintre de les possibilitats que l'arqueologia té, arribar a contestar aquesta o aquestes hipòtesis que tu t'has plantejat. És a dir, per tant, primer de tot cal, a partir d'aquesta hipòtesi, plantejar un programa de recerca, un pla de recerca, un projecte d'investigació. Aquest projecte d'investigació inclou tot, és a dir, si cal o no cal excavar, si cal o no cal revisar materials que ja estiguin a museus, si cal o no cal fer analítiques específiques amb determinats materials o objectes, amb quins investigadors hauràs de comptar per muntar el necessari equip pluridisciplinari. Clar, perquè l'equip a la fi és gran al final. Acaba sent molt gran, perquè tu tens, com he dit abans, el teu equip nuclear, però hi ha tota una sèrie d'altres especialistes, el teu equip no pot cobrir-ho tot, llavors tu especialistes en l'estudi dels carbons, especialista en l'estudi del pol·len, especialista en l'estudi de la composició de la ceràmica, és a dir, hi ha un món enorme d'analítiques que tu pots fer sobre el material arqueològic i et dona informació. Llavors, tot això ho has de dissenyar prèviament en un pla de treball, en un programa de recerca.
és aquesta estratègia que tu has de fer. Una de les preguntes que jo em feia quan estava revisant, bueno, molt bé, jo per exemple soc especialista en preservació digital i quan tinc que fer recerca, bàsicament jo consulto bases de dades i s'ha acabat, no hi ha més. Però jo intueixo que en el vostre cas vosaltres heu de recórrer a documents més antics, arxius inclús fins i tot escrits a mà. Quines fonts d'informació consulteu vosaltres a l'hora de poder fer un projecte? És tan fàcil o tan difícil? A veure, nosaltres et diria que depèn. És a dir, depèn del període amb què treballes. Nosaltres, per exemple, en el GRAP, que ens dediquem a aquestes fases protohistòriques, que vindria a ser la part final de la prehistòria, estem tractant amb societats humanes que pròpiament les que nosaltres estudiem no escriuen, no han deixat textos. Per tant, les nostres fonts d'informació són les que són. Són les que són. Llavors, a l'hora de nosaltres fer la nostra recerca, amb quines fonts treballem? Treballem bàsicament amb 3 tipus de fonts. Una són els estudis que puguin haver fet altres investigadors actuals sobre coses que a tu et poden ajudar. D'altres jaciments, del mateix territori, tot això està publicat en articles. Una revisió de la literatura més actualitzada. Exacte, fem un buidatge de tots aquells articles i estudis que ens puguin interessar per la nostra recerca i els cerquem tots i els consultem. Aquesta és una font. Les altres fonts són pròpiament arqueològiques. O sigui, que heu de tirar d'elements físics com ceràmiques antigues. Hem d'anar a l'excavació, a partir de l'excavació estudiar els elements mobles, que serien els objectes, i els elements immobles, que serien les estructures, i interpretar aquests elements. I un tercer element seria aquestes analítiques de què et parlava abans. És a dir, nosaltres agafem mostres de terra, mostres de ceràmica, mostres de fusta cremada, mostres de llavors carbonitzades i el portem a l'especialista. I aquest especialista ens retorna un informe, o bé col·labora amb el grup i participa en el procés d'elaboració, llavors ens està afegint una nova font, unes dades processades. Llavors, és a partir, bàsicament, d'aquests 3 elements bàsics amb els quals nosaltres construïm el contingut, construïm el coneixement, interpretem. Perfecte. Això vol dir que, per tant, un projecte de recerca en arqueologia és llarg, és de molt llarg plaç. Sí. Quan dura un projecte de recerca? Novament t'he de dir que depèn, perquè l'arqueologia, sobretot quan et poses a excavar un jaciment, en realitat un jaciment és com un meló, fins que no l'obres no saps si serà molt interessant, exacte, si serà molt interessant, si serà un jaciment buit o serà un jaciment que estarà ple d'informació i de dades. En funció d'això, el procés d'excavació també es pot fer més lent o més llarg, també depèn de com de gran sigui el jaciment. Clar, tu has esmentat abans el poblat de la Moleta del Remei. La Moleta del Remei són 4.000 metres quadrats. La Ferradura, que és un altre jaciment al qual nosaltres treballem, són 400 metres quadrats. Llavors és molt diferent, també. Llavors, totes aquestes variables es fa difícil controlar-les. Però, per defecte, un projecte de recerca arqueològic és lent. Per la pròpia praxis arqueològica, nosaltres som lents excavant perquè hem de ser lents excavant. I llavors tot el procés posterior de processament de la informació i de les dades també implica que és un projecte a anys vista, sempre. Has nomenat la part d'excavacions. Quan surt als mitjans de comunicació excavacions arqueològiques, sempre apareix l'arqueòleg amb pinzellets. Això a mi em posa molt nerviós, francament. Fa uns dies vam estar parlant amb Gerson Bertran, que és de la Universitat de València, que es dedica a temes de geolocalització. I ell, durant la conversa, deia que els arqueòlegs estan començant a utilitzar drons per fer recerca. Aleshores, la pregunta que jo em feia, a veure, del pinzellet al dron hi ha un salt. Bastant qualitatiu i significatiu. Aleshores, la pregunta meva és, quines eines esteu utilitzant per fer excavacions, per exemple? Quin tipus d'eines? O tecnològiques o no tecnològiques? A veure, a mi, quan veig que la imatge que a vegades es transmet de l'arqueòleg, moltes vegades és la de l'arqueòleg amb el pinzellet, també em poso nerviós com tu, però no perquè no el fem servir, sinó perquè sembla que només fem servir el pinzellet. És la sensació que dona, no? El pinzellet és una eina que de vegades l'hem de fer servir quan hem de fer treballs molt delicats, molt precisos, molt lents, l'hem de fer amb pinzell i no passa res i està bé. Ara, nosaltres fem servir qualsevol eina que et puguis imaginar que sigui susceptible de ser utilitzat, des de les que es poden fer servir en una obra, pic, pala, xapo, el cubell, el cabàs, totes aquestes eines, les utilitzem habitualment
Utilitzem eines de dentista, de vegades. Sí. Clar, per les dentadures que trobeu, suposo. O de vegades, quan hem de fer una extracció d'un element que també és delicat, primer l'hem de perfilar. Llavors no el podem fer amb una aixada. Perquè això no ho fem malbé, suposo, no? Exacte, i hem d'anar a aquest detall. I a més, doncs, també fem servir el palatí, la picoleta, és a dir, tot l'instrumental. Totes les eines possibles? Totes. A més, nosaltres, els arqueòlegs, estem especialitzats en manllevar, en agafar les eines de qualsevol gremi. De fet, segurament no en tenim cap de pròpia. Però tenim les de tothom. Llavors, en aquest sentit, utilitzem a nivell fotogràfic també. Ara, per exemple, estem començant a treballar molt a nivell de documentació de la informació, estem començant a treballar molt amb ortofotogrametria. És a dir... complicat, ortofotogrametria. A mi em costaria pronunciar-ho també. Ja has vist el que m'ha costat a mi. Bàsicament, és un sistema que permet fer una restitució tridimensional de qualsevol element, en aquest cas els estrats, les estructures, qualsevol element, a partir simplement d'una càmera fotogràfica. I després un software, evidentment, determinat. Que reconeix tota la fotografia i reconeix, suposo que l'envoltori de l'edifici o del terreny. Exacte, i et permet fer fer recreacions tridimensionals dels elements del camp. I evidentment també estem incorporant l'ús dels drons també per documentar, per divulgació, però també per documentar científicament. És a dir, ho utilitzem tot. Parlant de divulgació, vosaltres com a grup de recerca suposo que evidentment difoneu la vostra recerca a través de documents acadèmics, papers, però teniu alguna altra forma de difondre-la? Com això que em parlaves dels drons? Com ho feu això? Com ho gestioneu? Nosaltres, específicament al GRAP, tenim molt clar que la feina de l'arqueologia, de l'arqueòleg i de l'equip de recerca no pot acabar només amb la divulgació científica. Com tu bé dius, fem divulgació científica amb articles en revistes internacionals, nacionals, estatals, fem tota la divulgació que haguem de fer, anem a congressos científics, tot això ho fem, lògicament, ho hem de fer. El que fa un científic habitualment. Habitualment. Però la divulgació general a la ciutadania és també imprescindible. Sí, perquè si no generes coneixement però només es queden dintre de l'àmbit acadèmic. I això no té sentit. No té sentit per moltes raons. Una, si em permets que sigui molt pragmàtic, és que els pressupostos amb què nosaltres treballem són pressupostos públics. Són públics, exacte, són pressupostos públics, aquí ve el tema. Per tant, ha d'haver un retorn necessàriament de la nostra feina. Llavors, nosaltres intentem ser conscients d'això, llavors ho fem a diversos nivells. Diversos nivells, què vol dir? Per exemple, nosaltres tenim molt clar que cada any, quan estem excavant, quan estem de campanya d'excavació, hem de fer una jornada de portes obertes. Si feu portes obertes un cop a l'any. Clar, nosaltres... Parlant que estava al Montsià, exactament. Quan estem allà treballant, obrim el jaciment almenys un dia. I la veritat és que té bastant d'èxit, la gent té molt d'interès. Una altra cosa que fem, pels que no poden pujar a dalt, és fer una o més xerrades en els municipis al llarg de l'any. Molt bé. En què ens expliquem. I evidentment quan ens expliquem no ens expliquem amb la terminologia científica. No, clar, perquè se posa explicar molt més en llenguatge molt més planer. Adaptat, lògicament. És que ha de ser així. Ens hem d'explicar perquè la gent ens entengui, no per ser absolutament opacs i hermètics, al contrari, no té sentit. Llavors ens expliquem i això també a la gent li interessa molt. També fem publicacions adaptades de caràcter divulgatiu en les revistes locals. Molt bé. També. I també acostumem a fer cada X temps unes exposicions. Aquests com a elements bàsics. Llavors, la veritat és que només amb aquests 4 elements aconsegueixes molt bé arribar a la gent, a la ciutadania, connectar amb ells, veus que a la gent en realitat això li interessa molt, que el patrimoni del seu poble li interessa molt. Simplement el problema que pot existir és si tu ets capaç de transmetre-ho de manera diària. De manera didàctica o pedagògica, perquè entenc que això és una ceràmica ara m'ho invento perquè no sé del segle III o del segle VI o del segle IX i que venia d'una població que tenia determinats costums. Clar, tu actues d'alguna manera com a intèrpret, intèrpret entre el coneixement del tècnic del passat i entre una ciutadania actual que evidentment no té per què ser doctor en arqueologia per entendre't a tu. Exacte, ha de ser una cosa més... Ets tu el que has de fer el paper d'intèrpret i simplement ho has de saber transmetre. Parlant del Montsià, en algun moment... Quan feu les portes obertes vosaltres normalment? Doncs mira, en el cas de Sant Jaume, del jaciment de Sant Jaume d'Alcanar, excavem a l'agost, tot el mes d'agost. Tot el mes d'agost, hi ha molta calor. Calor absoluta, el jaciment no té ni un sol arbre, no hi ha ombres... No, allà és un terreny, si es mira Google Maps, realment no hi ha res. Està pelat completament.
Per tant, passem molta calor, però no passa res, és un mes a l'any, vull dir, en el fons és un mes a l'any. Doncs llavors nosaltres el que fem és que fem la jornada de portes obertes l'últim diumenge del mes. I això ho fem perquè l'últim diumenge del mes estem al final de la campanya. Clar, si heu acabat, diguem, la recerca que feu de camp, el treball de camp, inclús el de documentació, i més o menys ja està tot més o menys enllestit. Sí, i la gent que puja pot veure realment moltes novetats. Les novetats de tot un mes de campanya d'actuacions. Si pugés el primer dia, doncs poca cosa veuria. Sí, perquè estaria, suposo, tot per començar. Tot per començar, l'hem de posar, a més el jaciment de tot un any a la intempèrie s'ha de posar maco, s'ha de polir abans, s'ha de tallar herbes, moltes coses. Els últims dies de campanya tu veus el jaciment bé i podem explicar moltes coses. Per això sempre ho portem cap a això, l'últim diumenge d'agost, normalment. Ho fem, evidentment, sempre en col·laboració amb l'Ajuntament, perquè nosaltres, una de les coses que podem dir i ens encanta és que tant a la Ferradura, en el cas d'Ulldecona, com a Sant Jaume, en el cas d'Alcanar, tenim el suport, jo diria que radical, dels dos ajuntaments. És una cosa que ens fa molt feliç, a més, molt feliços. Home, és cert que tant a la zona del Montsià hi ha un patrimoni cultural brutal dintre de les seves terres, i per tant entenc que en certa forma ells ho cuidin també. Sí, aviam, com tu bé dius, la zona, en aquest cas de la comarca del Montsià per la banda catalana, però inclús si ho projectéssim a tot el conjunt del que denominem les terres del Sénia, que agafaria Vinaròs, Benicarló, Càlig, Ulldecona, la Sénia, tota aquesta àrea al voltant del riu Sénia, que és nord del País Valencià, sud de Catalunya, és un territori, com tu has dit, increïble a nivell de patrimoni, ja no només arqueològic, de tots els períodes. I la veritat és que veus que alguns dels municipis, com per aquest cas Alcanar i Ulldecona, hi creuen molt en això i s'estimen molt el seu patrimoni, s'estimen molt la seva història i ens donen suport a nosaltres com a equip de recerca, però donen suport a moltes altres activitats relacionades. Això a la llarga, en el fons, el que reverteix és en el turisme del propi poble o del propi municipi. És un dels objectius, no l'únic, però és un dels objectius, és a dir, clar, nosaltres estem produint com a arqueòlegs un coneixement històric i estem produint uns monuments que abans no hi eren. Abans que nosaltres féssim... Ostres, això és nou. Clar, som uns creadors de patrimoni en tots els sentits. Doncs aquest patrimoni i aquests coneixements és absolutament lícit que es pugui utilitzar per dinamitzar, des del punt de vista turístic, l'economia local, les economies locals, clar que sí. Simplement ho hem de fer bé, és del que es tracta. De la forma més adequada. Vaig a parar un moment perquè vaig a explicar una cosa. Bueno, aprovechando que estamos entrevistando a David García y Robert, me gustaría que hicieseis varias cosas. La primera, me gustaría que dejaseis en los comentarios del vídeo si sabéis cómo trabajaba un equipo de arqueología, si conocíais sus formas, si sou gent del Montsià, si coneixeu el grup i les seves activitats, si no el coneixeu. Después, si los que estáis viendo el vídeo pertenecéis a algún grupo de investigación del país que sea, de la actividad que sea, podéis contactar conmigo justo debajo del vídeo, hay un formulario de contacto, o bien podéis buscarme en Twitter, Juanjo Boté, o en mi blog, juanjobote.com, en el área de contacto, y nos pondremos en contacto para poder hacer una entrevista o poder de alguna forma conectar y poder hacer un vídeo parecido a este. Bé, doncs anem a seguir perquè encara no hem acabat. Sí, no, hi ha coses que m'agradaria fer-les. Què et sembla si ens ensenyes una mica el laboratori per damunt? Ara hi ha moltes coses, hi ha molt material que és d'un altre grup, però bueno, si ens podries una mica ensenyar com està muntat el laboratori, quines seccions té, amb això podíem cloure una mica l'entrevista. I una cosa que m'he oblidat, abans de cloure l'entrevista, és donar-vos les gràcies tant a vosaltres, al grup, al GRAP, com a tu, per poder parlar sobre com es fa la recerca en un entorn arqueològic. Bueno, a veure, què tenim en aquesta zona d'aquí? Això són ceràmiques pel que veig, no? Sí, bàsicament, clar, el laboratori el tenim organitzat, el laboratori d'arqueologia d'aquí de la UB el tenim organitzat en dues àrees, una àrea que podríem dir més bruta i una àrea més neta, que estan separades entre elles. El que li en diem més la part bruta, en realitat és una part molt important del laboratori perquè és el lloc on portem els nostres materials tal com surten de la terra, que com us podeu imaginar surt brut, absolutament brut en tots els sentits, i una de les coses en les quals ens hi passem hores els arqueòlegs és precisament a netejar directament, sota l'aigua, raspar i netejar sobretot ceràmica, que és una miqueta el que... Clar, tot el que surt de la terra, que sobretot en els nostres jaciments sobretot surt ceràmica. En aquest cas, per exemple, és una taula, com tu molt bé has dit abans, no és del nostre equip de recerca, és d'un altre, però és igual, és ceràmica
íbera, en aquest sentit. És ceràmica dels ibers i aquí el que ja s'ha fet és, ja està neta i el que s'està fent és classificar-la, que seria la segona part que nosaltres fem. Classificar-la i reconstruir-la dintre de les possibilitats, perquè a continuació encara vindria, que és una tasca que també podríem fer en el laboratori, doncs un cop reconstruïda, netejada, reconstruïda i classificada, doncs encara faríem dibuix i fotografia d'aquests materials imprescindibles per poder fer... Encara les dibuixeu, tot i així? Sí, encara les dibuixem. El que passa és que ara fem servir sistemes informàtics de vectorització dels dibuixos. Els dibuixos estan vectoritzats, estan informatitzats. Està escanejat, vectoritzat... Exacte. Per tant, però és imprescindible, perquè els dibuixos arqueològics dels materials són el que ens permet comparar de manera canònica elements que són de jaciments diferents. Si cadascú fes servir el seu sistema de presentació, seria un problema, no podríem comparar. Com que tots fem servir els mateixos cànons de representació del material arqueològic, doncs llavors podem comparar un material d'Ulldecona amb un material de Màlaga, o un material... La mateixa nomenclatura a l'hora de classificar les peces. Exacte, a l'hora de classificar, a l'hora de dibuixar, a l'hora de fotografiar. Simplement és la praxi científica bàsica. Llavors, un cop fet tot aquest procés de neteja, classificació, reintegració, dibuix, fotografia i alguna coseta més, tot això ho embossem amb les seves etiquetetes, etc, i quan ja li hem extret tota la informació, roman estivat al magatzem durant una temporada i quan ja li hem extret tota la informació acaba dipositada al museu que li toca. El museu que li toca. En el nostre cas, per exemple, com que treballem a la comarca del Montsià, ens toca el Museu de les Terres de l'Ebre a Amposta. És on ens toca sempre dipositar els materials. Molt bé, molt bé. Tenim alguna part més que es pugui veure del... Bueno, com pots veure en aquesta altra taula, que és d'un altre equip de recerca, és radicalment diferent. Sí, hi ha ossos, hi ha... Clar, aquest equip d'investigació està estudiant una necròpolis, en aquest cas una necròpolis medieval, i el que està estudiant és, bàsicament, diversos individus i des del punt de vista de les seves patologies, de les seves característiques físiques, les seves alçades, la qüestió de sexe, és a dir, és un altre context arqueològic radicalment diferent al que hem vist a l'altra taula, i aniríem a una altra taula, que ja no us faré voltar tant, però aniríem a una altra taula i tindríem un altre equip que treballa només amb elements lítics, per exemple. Llavors està estudiant possiblement un jaciment del paleolític, en el qual els materials són sobretot petits elements lítics, fets de sílex o qualsevol altre material. És a dir, aquestes taules varien molt en quant als materials depenent de l'equip de recerca i del jaciment que estudia. Ja heu vist com està fet el laboratori. Entonces, cambio de idioma porque hemos acabado la entrevista. Agradezco especialmente al GRAP, al grupo del GRAP de David García, las facilidades que nos han prestado a la hora de poder entrevistarles. Entonces, el miércoles que viene hay un nuevo vídeo a las 8 de la tarde. Si no te lo quieres perder, suscríbete al canal. Nos vemos hasta el miércoles que viene. Chao.